Bon dia, doncs sí, avui anem a fer una mica de padel surf. Necessitarem, a l'anar sols, necessitarem el xaleco imprescindible que va agafat per tot arreu. Jo porto l'emissora, aigua, evidentment menjar que el posarem, i la roba així en sec, que la posarem dintre d'una bossa estanca. També porto un pot que s'obre i també poses coses a dintre, estanques. I bueno, vindrà el Nuc, vine, i li posarem, vine carinyo, li posarem el seu xaleco, que el Nuc ens acompanyarà. Li posem el seu xaleco també li queda perfectament agafat. Llavors, el pàdel surf, per motius de comoditat, el vaig comprar inflable, l'inflarem, porto una quilla i ens el posarem al peu. I amb el seu rem surt d'aquí, inflarem i esperem fer tots els racons i del pantà de Sant Ponç, con lo qual gaudirem bastant, espero gaudir bastant, i a més avui que farà un dia de sol superxulo i no farà molta calor. Per inflar no tardem gaire, en uns 10 minuts queda tot inflat. Muntarem el que és la pala i la portarem, i llavors tot anirà agafat aquí, la bossa, i el Nuc jo aniré darrere, a la part de darrere, i ell anirà a la part del davant, sentat o tombat o nedant, o el que ell vulgui. Doncs avui toca això, demà tocarà una altra ruta que farem amb rodetes i farem tot el contorn del perímetre del pantà. Doncs que tingueu molt bon dia i d'aquí una estona ens veiem. Amics, doncs ja hi som. Allà davant tenim el Port del Comte i anem a fer racons d'aquí del pantà de Sant Ponç. Nuquito tenim aquí, pàdel surf, molt guapo, farà un dematí, una tarda guapíssima. Corre, salta, Nuc! El Nuc, com sempre. Ens estem en un dels llocs xulos, el Nuc es vol fer un banyito. Vinga, salta, Nuc, ves cap allà, si vols, no? I aquí darrere meu, just, tenim una cova. I aquí, en principi, és la cua del pantà. Doncs ja és això, no? Hem vingut amb el Nuc i hem vingut això, doncs, a fer racons i a explorar. Anem a caminar una mica, a veure quins racons trobem per aquí. Bé, doncs aquest és un dels llocs que volia venir. Aquí aquest hivern, bueno, abans de que vingués l'estiu, aquí tot això estava ple d'aigua i feia un gorg molt xulo. Ara no hi ha tanta aigua degut a que, bueno, ara comencem a veure, tot i que el pantà està bastant ple, deu estar un 90%, però no està a la capacitat que havia d'estar perquè això queda descobert. Tot i així trobem aigua, hi ha un petit gorg. Corri, salta, no sé si voldrà banyar. Bueno, deixem que faci el que vulgui. Doncs això, aquest és un petit afluent. Si hi hagués més aigua en episodis de pluja, per aquí baixaria, saltaria l'aigua, i seria un salt d'aigua, de veritat que força xulo. Guapíssim, explorant, com sempre, Can Rutes. Finalment s'ha volgut banyar. Jo ja el deixo, porta el seu xaleco, que faci una mica el que vulgui, que per això venim aquí, perquè disfrutem tots. Saltar el banyito, com sempre. Bueno, no, ja s'ha banyat i jo ara també.